El senyor Blau té un negoci, igual que el senyor Vermell. Els dos volen incrementar les seves vendes i saben que la millor opció és el màrqueting digital. Senyor Blau ho té clar. Ell s'encarregarà del seu propi màrqueting. Ningú com ell coneix el seu negoci. Senyor Vermell sap que l'entorn digital és complex i contracta una agència experta per millorar les seves vendes. Senyor Blau li demana al seu nebot que li faci un logo. No és dissenyador, però sap dibuixar molt bé. Senyor Vermell parla amb l'agència i junts exploren els valors i objectius que la seva marca ha de transmetre. Senyor Blau visiona tutorials de YouTube per construir la seva pròpia pàgina web. Senyor Vermell rep de la seva agència l'estratègia i el pla d'accions. Senyor Blau utilitza un mòbil de molt bona qualitat per enregistrar els millors angles del seu negoci. Senyor Vermell rep a un expert de l'agència per crear continguts de qualitat. Quin és el resultat? Senyor Blau ja té el seu nou logo, encara que no és ben bé el que buscava. El seu vídeo només l'han vist amics i familiars. Encara no té web, però està a només 2 tutorials d'aprendre a fer-la. Senyor Vermell té un sistema de branding, una pàgina web amb bon SEO implementat, continguts de qualitat al seu blog i les xarxes, i les vendes ja s'estan incrementant. Tu coneixes el teu negoci. Nosaltres sabem promocionar-lo. ZipZap Social. Creixent junts.